com, en jo, com en Toni ja ens movaria fa una colla de mesos, no? Perquè això és molt, com en Toni és molt previsor, vaig estar donant voltes aviam què és el que podríem fer que, en fi, jo pogués aportar alguna cosa, no? És evident que jo no soc pas un historiador, per tant, certes aportacions que han fet alguns altres d'aquests itineraris previs jo no el podia fer, i llavors em va semblar, i així li vaig proposar, de fer un itinerari sobre uns quants edificis, concretament quatre edificis, que és el que veurem avui, que són l'antic Ajuntament, la biblioteca avui dia, després l'edifici seu del Consell Comarcal i tot aquell entorn, després el Claustres del Carme i tot el Sector del Carme, i finalment a Can Joanetes, no?